a quin temps et refereixes, el teu, el meu o el nostre? Perquè el nostre no existeix, des de fa anys que no existeix. Sols quan et puc aquest film un taló o un paper. El fin de setmana tampoc hi ets, o anant a l'obra, o a l'oficina, o jo ja no sé a on. Amb l'obra de teatre del Cercle, Un senyor i una senyora, continua la 22a Mostra de Teatre de Valldoreix, organitzada pel grup de teatre Espiral. Les circumstàncies són així. Veuràs com aviat tot canviarà i us podré dedicar més temps. S'han fotut un bon negoci de pare i senyor meu i s'han de treure les castanyes del foc. Els temps són difícils per tu. En aquesta ocasió, Espiral ha programat una obra que mostra la difícil relació d'una parella en la que tots dos són responsables d'aconseguir una situació insufrible. Un matrimoni i del maltractament que cadascú fa cap a l'altre, o sigui, del maltracte entre parella. El que té de nou és que la persona que maltracta, normalment en les obres de teatre habitualment és el marit, en aquest cas la dona també maltracta, i això és la versió nova, la cosa nova que té, l'incentiu que té aquesta obra, de dir, no solament maltracta l'home, la dona també pot maltractar, i en aquesta obra ho veurem.